Doncs... Tenia raó, hi ha una cosa que no t'he explicat que hauries de saber. Espera un moment. Si m'ha de donar molt mal rotllo, no cal que m'expliquis, eh? Ho deixem córrer i ja està. No, ara jo no vull que ho deixem córrer. I jo no em vull complicar la vida. Puc parlar? Tinc esquizofrènia. No sé què em vols dir amb això, però tu no estàs boig. Vaig debutar fa 6 anys. Debutar. Sí, m'agrada dir-ho així. Va ser el moment en què la malaltia es va fer present. Vaig tenir un brot psicòtic. No sé què és això, però sona fatal. T'ho explico. Doncs... Fa 6 anys jo vaig passar una època de molt d'estrès a la universitat i a la feina i m'agradava sortir amb els col·legues. Bevia, fumava porros de tant en tant i també vaig prendre alguna pastilla, però tampoc van ser moltes vegades. De seguida vaig notar que em feien un efecte molt fort i després no em baixaven. Però tot i així vaig seguir sortint. Però de sobte en un moment vaig començar a notar-me una mica estrany. I em passava que tenia el cap a 1000. Em sentia superlúcid, però tenia idees rares. Era com si hagués de desxifrar una mena de realitat oculta a través de missatges i senyals que només jo podia descodificar. És que no t'entenc, o sigui, quins missatges? Coses que llegia. Notícies. I per mi tot tenia un significat ocult. I llavors em quedava doncs, dies tancat a casa, obsessionat amb aquestes idees. El cap m'anava molt accelerat i em costava dormir, no? Anava molt esgotat. I va ser llavors que vaig començar a sentir veus. Com veus? Sí, veus el teu cap? En el meu cas van ser a través del telèfon mòbil. Era com si em truquessin. I et juro que en aquell moment tot era real per mi. Juli. Sí, que és una mica complicat d'entendre. Llavors el que va passar és que ma mare un dia es va presentar a casa meva perquè no li agafava les trucades ni li contestava els missatges. I quan em va trobar, doncs, no deia coses que tinguessin gaire sentit. Delirava. I, òbviament, la pobra es va preocupar, va trucar a una ambulància, va anar a l'hospital. I recordo que la primera nit que vaig passar a l'hospital ja vaig notar que alguna cosa no anava bé al meu cap. I vaig estar 3 mesos ingressat a psiquiatria. M'hauries d'haver explicat abans. I què volies que et digués? Jo, la que em dic, Juli, tinc esquizofrènia. Hauries marxat corrents. No, això no ho saps. Sí que ho sé. Per desgràcia m'ha passat altres vegades. M'agradaves molt i no et volia espantar. Per això em vas deixar plantada. Per això em vas dir que tenies nòvia. Em feia por començar una relació. Digues alguna cosa. Sisplau. No em deixis ara. Seria tot una merda. No ploris, Juli. Ei. Sap greu.